Josep Manel Sant Fèlix, alcalde de Godella, Ferran Vilella, regidor de Cultura i demés membres de la corporació municipal que ens acompanyen. Senyores i senyors, bona vesprada. En primer lloc, voldria demanar la presència a l'escenari de Josep Vicent López, president del taller d'Història Local de Godella, que ens dirigirà unes paraules abans de començar. Per favor, Josep Vicent. Bona vesprada. A veure si us fas gràcies que me diguen que nit tan cabra super com estava la nit. Agrair-vos a tots la presència. El taller d'història volíem retre l'ínsic d'homenatge a la persona de Lamberto Alonso en el 150 aniversari del seu naixement i a partir del text del poema que ens va arribar i d'una sèrie de conjuncions com poder comptar en Amparo per aquí Amparo Gracià per a que fer el text de l'obra, en Vicent Sans, els sectors, per a representar-la, tenim el que aneu a veure esta vespre. Lamberto Alonso és un exponent clar d'aquest moment de renaixença cultural a Godella, de renaixença quasi de naixement, que suposa el darrer terç del segle XIX. És un Pinazo, Navarrer i els que van a seguir. I aquest era un bon moment per a donar a conèixer a les noves generacions i als que ja el coneixien alguna més de les seues facetes dins el món de la cultura i de la importància que va tindre a Godella. Serien molts els agraïments que hauríem de fer, així que no vaig estendre-me en ells. Estan tots al programa demà que teniu i donar-los públicament les gràcies als que van a passar per l'escenari i a tots aquells que sense passar han fet possible el que aquesta obra arribi a aquest escenari, a aquest Capitoli de Godella, i que la gaudiu i la disfruteu. Gràcies per haver vingut. Quan des del taller d'Història Local de Godella en demanaren fer la presentació d'aquest acte, en homenatge i record del gran tenor i pintor d'esta localitat, Lambert Alonso Torres, no vas poder negar-me de ninguna manera. En primer lloc, per dues raons. La rellevància artística i importància històrica del personatge que avui recordem, coincidint amb el 150 aniversari del seu naixement i el 85 aniversari de la seva mort. D'una altra banda, la meva recent vinculació i estima pel poble de Godella, que ve motivada per l'interès que com a director d'orquestra i investigador musical desperta en mi un altre músic d'este poble, Rigoberto Cortina Gallego. La sensibilitat i la preocupació constant del taller d'Història Local de Godella per la recuperació, estudi i conservació del patrimoni cultural d'este poble em va fascinar des del primer moment en què vaig entrar en contacte amb l'associació, que du a terme una labor encomiable i de gran importància per a la preservació de la història local, moltes vegades no reconeguda o valorada com es mereix. Agraïs de tot cor al taller d'Història Local de Godella la invitació per a presentar aquest acte, així com tota l'organització d'aquest important event que a continuació podran disfrutar. Però vull donar l'enhorabona especialment a tots els artistes locals i col·laboradors que han fet possible que la figura d'Alonso recuperi la seva veu a través d'esta obra teatral tan divertida i a la vegada il·lustrativa de la seva vida i obra. L'obra que veurem a continuació, escrita per Amparo Gracià i dirigida per Vicent Sans, està dividida en 6 escenes. Cada escena està enllaçada amb interludis musicals, interpretats al piano per Josep Manel Campos, que utilitzen algunes de les àrees més conegudes d'autors d'òpera com Donizetti, Verdi i Puccini, molt en boga en l'època de Lambert Alonso, i que ell també coneixia com a tenor. Tota l'obra està impregnada de l'ambient costumbrista i la gràcia típica del saineig en valencià, bilingües i fins i tot trilingües, que en l'època es van representar contínuament. Un gènere teatral ja massa oblidat que es reivindica d'aquesta manera tan multidisciplinària avui, ací, al Teatre Capitolio de Godella. Què queda, entonces, de Lambert Alonso avui a Godella? Tenim, ben prop d'ací, una bella estàtua construïda amb gran expectació i admiració en l'any 1930, a l'any de la mort de l'artista.
També el cor Lambert Alonso, que tan orgullosament porta el seu nom i que també participa avui en l'obra. Distintes obres artístiques, partitures musicals i pintures, fonamentalment, conservades en diverses institucions, així com diversos treballs d'investigació sobre la seva vida i obra que s'han fet i se seguiran fent de segur en el futur. Sense oblidar la coneguda tomba on descansen les seues restes mortals davant de les de Lauri Volpi i Maria Ros, al cementeri municipal de Godella. Espere que disfruten molt de l'espectacle i que la figura de Lambert Alonso Torres siga recordada com cal en este el seu poble, Godella. Moltes gràcies. Che, no saps quina hora és? Però no es vols alçar? Me digué la meua dona un dia a la matina. Ai, deixa'm estar, Dolores, deixa'm que m'encontre mal. Vols faltar tant per la nit? Si no t'atracaràs tant, em portarà una porga. Te la pres i tant el plat. No, que vinga pront el metge i després un capellà. Tinc molta por de morir-me i em voldria confessar. Se feu tot com jo digui. I després de pernoliar, vas perdre el coneixement i a l'altre món vas per cap. Per el foc del purgatori me sentia socarrat. Allí proper de la porta, plena de gran majestat, estava Santa Cecília. Quan la viu, quin sobresalt! Socorro! Allargant-li els braços al punt li vas demanar. Qui eres tu? Tenor, contesté a l'instant, i que a la pintura a ratos me solia dedicar. A l'ull que era tenor, molt contenta se posà. Saps que jo també hi tinc afició al cant? Ella tiple i jo tenor. Duos podrien cantar. Te diré que estic ací per als músics emparar, que encara que de sermons no volen oir-ne cap, tampoc se pot dir que en el fons siguen mals. I quines pintures fas? Pinte sants. A vos moltes voltes en vos l'he pintat, per sa cara tan divina i per sos ulls celestials. Oint-me parlar així, no se pogué aguantar ja. La porta obrigué en seguida i al cel me va acompanyar. Aplegué a la glòria i la porta estava tancada, perquè feia molt de temps que no entrava ningú. Vaig i toque dos anellans. Sant Pere malhumorat que per lo vist estaria pegant alguna becà, refunfunyant i grunyint per la reixeta guaitada. Pregunta xillant: «Qui és?» «Un músic». «Espera't un poc. No entre que estan predicant. Com que germà, al corralet esperes allí fumant». Com soc tenor, el tabaco me podria provar mal. A més, Santa Cecília a Déu m'ha recomanat. Pues esperes un poquet i al senyor donaré part. D'allí a poc tornà Sant Pere portant les claus en la mà. I obrint la porta me diu: «Passe que ara el cridaran i li provaran la veu, que així estem molt escamats. Alguns se colen dient que són tenors i en cavant no canten. Rebusnen, grunyen, com si foren condenats. De manera que si vol entrar en la glòria, abans se té que provar la veu. No té més remei, ja ho sap». «No hi ha inconvenient», digui. I tremolós i assustat, com quan debutí en València en el teatre principal. Esperant que me cridaren, un quart d'hora vaig estar. Aparegué un angelet i a un saló me feu passar. Era una estància preciosa, tan gran com la immensitat, qualla de llimbos de llum, igual que la dels brillants. Viu cares que coneixia i que no creia encontrar. En canvi, alguns que en el món jo creia que eren sants, per més que busqui i miri, no em pugui veure cap. Una orquestra de milions d'àngeles duent en la mà cada un el seu instrument me miraven esperant que jo soltara la veu. Havia expectació gran. El Pare Etern presidia aquell temible jurat. David, en l'arpa a una banda, i a l'altra, Úbeda i Guzmán. Entre el públic vas conèixer a moltíssims valencians. A Gonzalo Bucarella, al Caina, a Tío Tomàs. Úbeda me mirava molt i per fi em va preguntar: «Vostè d'on és?» «De València». «De València?» «València!» digueren posant-se drets en satisfacció molt gran Sant Vicent Ferrer i el Màrtir, i entre ells Sant Lluís Beltrán. Mogueren tant rebombori i tal jaleo sermà que creí que m'expulsava i hasta me plegué assustat.
No tinga por i es comence, cante ja. Que cante l'eterno genitor. No, els gotxos del Beato. Cante els gotxos de la Mare de Déu dels Desemparats. Deu imposar tot silenci, només en una mirada. No he vist mirar que expressara la imposició en més bondat. Callaren. Cantia l'Etern, i també em va resultar que el Pare Etern, al oir-me, diuen que s'emociona. S'alçà l'immortal Giner i l'ocasió aprofitant de tota la concurrència perdó per mi demanar. Cantí els gotxos que al Beato el mestre espiritica. S'alçà don Juan de Rivera molt content i entusiasmat i em digué acostant-se a mi. Ànimo, Alonso, i avant. Seguix no tingues por, que el pleit està ja guanyat. Canta el concordo. Va dir una veu afeminada, i estimulat per l'èxit, el cantí millor que mai. Viu que Juanito Plasència de goig estava plorant i en dia ple d'emoció. Per vida ja no te'n va. Giner li demanà a Déu que em permetiren cantar els gotxos que ell escrigué a la reina celestial. Accedí i Jesús s'alçà i feu guardar gran silenci, pues el que anava a cantar era en honor de sa mare i esposa de l'Esperit Sant. Jo, posant els 5 sentits, perquè no hi ha més, i evocant la memòria de Gallarre, Mario, Tamperlin i Estrand, vas cantar sentint l'estilo essència del Vivià. I quan digué aquella frase que sempre m'ha fet plorar, sigues nostra emparadora, mare dels desemparats, no sé el que passaria que aplaudiren tots els sants. Giner, torcant-se les llàgrimes, me va donar un abraç. Sant Josep digué, Valent, simpàtic, això és cantar. i costant-se pa camí, 4 besos me va donar. I Sant Pere, el pobre calvo, dia... Senyor, i pensar que quan aplegà la porta no el deixi passar avant. En fi, el cel anava a terra i s'armat al guirigall que els àngels, un poc celosos, anaven a protestar. N'hi havia que veure com xillaven els valencians i dient «Visca València! Que visca el nostre paisà! Viu a mon pare i ma mare, als abuelos, als germans que ploraven d'alegria per l'èxit alcançat. Però ara ve lo millor. La Verge, tot afectat, s'alçà de son brillant trono, se'n ve i m'agarra del braç. Al seu trono se m'emporta i m'assenta al seu costat, girant-se a la presidència, al senyor li demanà que nomenaren tenor de la corte celestial. El pare accedí gustós i d'este modo em parla. No faces com en la terra, que quan la fusió és més gran, més prompte pareix que tingues gust de fer un empastrà. Prometí portar-me bé i tindre formalitat. Firmaren l'acte en seguida donant-me la credencial. Tot eren enhorabones. La mar d'apretons de mans, palmaetes en l'esquena a més d'algun que altre braç. I quan enmig d'aquell èxtasis, ois una veu de camí que em pegà una sacsada. Però taxes o no taxes? Però quina hora és ja, Dolores? Les 9:30 han tocat i fa no menos una hora que t'esperen a almorzar. Llàstima que alguns somnis no es facin realitat. Vas a sobreescola, tio Guadà. Va, que quan anes a treballar, el tensor se t'apegue. Veu quina dona, sempre en preses. Si no faltaves mal per la nit, no te'n sabia rebugant. Però, dona, què vols? Als 60 anys algun plaer m'he de donar? Mala veia m'espera. Afanya que el almorzar s'encena. Ai, Dolores, 18 anys donant classe de cant i alçant-se de matí. Són molts anys. I pesen. No te queixes, que avui és dissabte i t'esperen els teus amigatjos de com passa. No sé per què hice tonet maliciós. Encara que no ho parega, allí es tracten temes molt importants. Ja ho crec. Què és el que creus? Que això és temes tan important. No són més que coses de collites, de zafarderías del poble, el rata, Nero i companyia. Che, la florinada, com si no vos coneguera, que tinc... Sí, ja sé, ulls i orelles en tots els llocs. Ui, dones. Ni dones ni romans. I fes el favor de no menjar res de lo que te oferisca Pepa, que quan arribes a casa no t'espani, i vull intentar fer arròs sense tocinar. Això és una festa. Què venen els xics? Sí, venen tot. Lola, Lamberto, Josep, Vicent, Carmen i els menuts.
Entonces tornaré pronto. No podías anar després de la tertúlia d'intel·lectuals bodellenses. Volia anar a l'horta a pintar, que m'han dit que estan collint els melons. Però ja aniré demà, que tinc ganes de veure aquests ratolins. Ja jo canto. Vine que debo ser de la formata. Ai, ja poden passar els anys que no aprenc. Te'n recordes del meu primer dia en el conservatori? Ja ho crec. El primer dia del gran tenor Lambert Alonso, triomfadors en els millors escenaris del món, com el professor de cant del Conservatori de València. Lo nerviós que jo estava, i tu ve que te'n ries. En lo nerviós que yo estoy, y tú ve que te'n ríes. Pero de què tens por, home? I deixa de menjar-te que pareixes un xiquet. Però si de més grosses així, així. Ya ho sé, Dolors, ya ho sé. Pero es que mai se me da ningú, y no sé si sabré fer-ho. Però no te preocupes per això. Tu ves tranquil, que poquet a poquet aniràs fent. A més, els teus companyeros t'ajudaran. I si tens algun dubte, li ho preguntes al teu amic Salvador Xinet i en Pau. Ale, ves tranquil, carinyo. I no tingues por de res. I ves-te'n ja, que si no faràs tard. Gràcies. Escrits on establia una escala de colors en la seva màxima saturació, donant-li a cada un número depenent de la seva proximitat al blanc o al negre. Tu ho has dit, amic. Escala. La pintura i la música estan íntimament relacionats. Només cal ficar atenció en les paraules que s'utilitzen en cada una de les disciplines. Escala, harmonia, to, matís, coloratura, contrast. Cierto. Percibimos la música en la pintura a través de los sentidos. El due cose son capaces de transmitir sensaciones que emocionan en gran manera el cuore humano. Cual otra cosa, sense el uso de la parola, puede emocionar en vuestro modo. ¿Sí que va a hablar de música y pintura sense contar en mí? Chicos! Buongiorno! Porta una caída por favor. Buongiorno, señor Giacomo. Alberto, senta-t'hi i pren un vermut, va. Piché, que fa un pintor entrándose. ¿Qué tan peludo que es? He vingut a il·lustrar-me. Si les tertúlies de l'Ateneu no tingueren tanta fama, gent com jo no vindria així. I este chico me estaria al carnet de Chans Avantes. Veritat que sí? ¿Y usted? ¿Qué va a aprender? No sé, tant de temps a l'estranger que no sé què demanar. ¿Me permite una excedencia? Claro. ¿Y vos de Cali? Así un interés. Que ya volveré a decir. Está bien. Per ser, Giacomo, l'altre dia en el Conservatori de Roma, en Santa Cecília, em van donar records per a vostè. Ah, sí? Qui? El seu amic Antonio Cotogni. I em va dir que li donarà això per a vostè. Només veure va pensar en la seva admiració com a compositor. Y tanto, mamma mia, una publicación especial conmemorativa con tutta l'opera de Giuseppe Verdi. Qué grande amigo era Antonio Cotogni. ¿Cómo me conoce? I quan admira. És un artista de veres. Jo vaig cantar una romança composta per ell mateix que oferia a l'ambaixada espanyola en honor al papa León XIII. Jo he après moltes coses d'ell. És un home que sap ensenyar. Ah, sí? Estem segurs que tu també arribaràs a ser un gran professor. Així que conta'ns, va. Què tal el teu primer dia? La veritat és que no ho sé. Fa no res estava tornant d'Itàlia i ara me veig donant classes al conservatori. ¿Y el nivel de los alumnos? Attenzione, ha parlato il capo. I uns alumnes molt disciplinats i d'un nivell prou alt. Alegre.
De totes formes, si tens algun dubte o algun problema, ja saps que no tens més que dir-me. Gràcies, don Salvador. La veritat és que estava un poc nerviós i crec que ells m'ho han notat. Més nerviós que ells no hauràs estat. Ens tindries bocabadats en la teua potència de veu. No tot el món pot dir que té com a mestre de cant a l'Alberto Alonso. Il pescatore di Ferri. Nadir, el tenor que sustituyó al gran Gallardo en el Teatro Real de Madrid prima di morire. Però d'això ja fa molt de temps. 16 anys. Sí, el 8 de desembre del 1899. Però no em mireu així. He estat tot el matí arreglant els currículums i els papers dels professors per si ve l'inspector que estigui tot en regla. El faena del despatx. El que sí podria dir-los és l'any que vol tindre, per oposició, la plaça de tenor en la capella reial de Madrid. I podria dir-los també el nom dels 14 membres del jurat. Deixe. Escolta'm, xicot, el cremaré. Ya va, señor. Es un cremante. Presi, necesita el seu temps. Per favor, gaspe y diga. Com diria el meu amic, això és boccaccio di cardinale. Ma come? Boccaccio non esiste, è baccone. Ja he vist la flama italiana. I escolta, don Salvador, s'haurà assegurat de que el mestre ha posat al currículum que fa uns anys va estrenar al Teatre Principal de València una famosa òpera. Com se deia? Se'n recorda vostè de veure? Non so. Il fantasma. Ma non ricordo il nome del compositore. Salvatore? Ah no, Salvador. Gimeno? No, Salvador Gimeno va ser qui va composar l'òpera. Ja veig com s'entretenen a costa del treball d'uns altres. Però no se m'enfada, don Salvador, que estem de broma. No tots els dies celebrem el regreso d'un amic. No, aquí más y aquí menos ha fatto sus pinitos componiendo. Certo, Lamberto. Gràcies, Giacomo. Però 3 partitures de motetes no són res si tenim en compte la qualitat i la genialitat de don Salvador. O és que no ha escoltat els seus gossos? Lo que sí he comprovat és que, revisant el currículum, que se t'ha oblidat posar que el 1885 va sortir també la plaça de tenor en la capella del Col·legi del Corpus Christi de València. Així que m'atreves a afegir-ho. Has fet bé, m'hauràs oblidat. Lògico, con tanto currículum. I no fica també que va pintar allí el patriarca a Rocafull y a Luis de Mallorca entre antes? Grande pinture murale come il grande Michelangelo. Això no ho ha passat, se m'haurà oblidat. Que oblidada està la teua carrera de pintor, Lamberto. Parlando de pintore, per cui llega Dominato Ordinato Y el señor Navarro Hernández. ¿Cuándo hemos perecido? ¿Cómo estás, caballero? Llegando a ¿A dónde? ¿Dónde? Por favor, una caída. ¿Cómo se nota que son hinchas en el cachete valenciano? Esta gente no me suele ser de Torino cuando... Que ya no suministre... Amador de hacerlo, sino al tempo. Sí, això estem. Escolta, jove, porta un xatet per els negocis i fer-los l'ombra d'una bona propietat. Abre un altre, per favor. Negocis? Sí, para, no t'asustes. Ya sé que eres persona de naturaleza sencilla. Vinc a hacerte una proposta. Una buena propuesta. Si me de ustedes, no por ser heroína. Así que yo tomaré una otra coseta. Chicón, pero a mí no te chateé. Pues todo se pone interesante. Es que sean 4. Pues yo me apunte. Vostè, don Salvador, no s'apunta. Vinga, no es parle més, que siga una ronda de xatets. Vale, va, per tots. I ves, vostè dirà? No sé si saps que d'ací 4 anys se celebrarà en València l'exposició regional, que va tindre gran projecció a nivell estatal. Des de Madrid ja estan planificant els preparatius perquè volen dotar els actes de gran qualitat i han encomanat l'himne al mestre José Serrano. No correga tant, David, no correga tant. A mi me pareix una bona decisió que hagin triat al mestre Serrano. Veig una decisió molt acertada. Però segons tinc entès, és el marquès del Túria, don Tomàs Treno Palavicino, i està rascant-se la butxaca i està remanejant sal i terra per a trobar capital inversor y que tú pasado a terme. Certo, se dice que necesitan $500,000 di pesetas per cominciar les obres de la exposizione.
Sí, així és. La veritat és que ella anava a Madrid i ha presentat al rei la seva idea visionària que té com a fi impulsar la indústria valenciana. Al mateix temps, donar a conèixer la ciutat de València a nivell internacional. Ya ne mantenemos, ya ne mantenemos. Así ahora tenemos ya se han fet varias reuniones para aportar a hacerme el evento. La veritat és que València necessita una festa, i més al temps que corren. Home, al rei li va encantar la proposta i de fet ja està tan preparatius, eh? Sí, ja s'està fent. Sí, que sí s'estan fent. Sí s'estan fent. I no ha vingut